aquí, a aquest Saló de 100 de l'Ajuntament de Barcelona, per donar aquest tret de sortida oficial ja al Trofeu Conde de Godó, la 60a edició, aquest Barcelona Open Bank de Sabadell, del qual anirem descobrint les novetats al llarg d'aquest acte de presentació. Vam decidir ara fa 5 anys, jo crec que fa quasi bé tants anys com tenim crisi econòmica, va ser una manera decidida de contribuir amb això que estem fent entre tots, que és la projecció internacional de Barcelona, la projecció internacional de l'esport, de contribuir a seguir tenint aquest torneig que en aquells moments estava amb dificultats, d'aquest torneig de tennis de primer nivell mundial, mantenint l'elit dels tenistes presents en la nostra ciutat. Nosaltres aquest any també seguirem amb aquella iniciativa que ha donat, que fa simpàtic i que fa solidària l'activitat nostra, que són els ACES solidaris, els 50 euros per cada ells, i que aquest any hi ha tres fundacions, 3 ONGs que han estat escollides per ser les homenatjades d'aquest any. Nosaltres no només contribuïm amb aquest acte simbòlic dels ACES solidaris, sinó que també donar a conèixer l'activitat solidària que fan moltes d'aquestes fundacions. El torneig s'ha convertit en una gran cita anual a Barcelona, no només per la ciutat, sinó venen gent de fora, que portem, molts d'ells. L'any passat van passar 120.000 persones pel torneig, i a més la web oficial va ser visitada per 30 milions de persones. A nivell internacional, 84 televisions de 40 països van donar cobertura internacional a 10 partits, i amb el desenvolupament de les noves tecnologies podem afirmar que es tracta d'un torneig de l'ATP amb molts fans, més fans pels circuits d'internet i només superat pels 4 grans slams. Avui tornem a posar de manifest amb aquest acte la importància per la imatge de l'esport català que representa el Barcelona Open Bank Sabadell Trofeu Comte Godó. Una ciutat que viu l'esport com poques, Barcelona. Un club històric que any rere any dona una lliçó d'organització, el Real Club Tenis Barcelona. Un patrocinador de prestigi que en els temps que corren continua la seva aposta decidida per l'esport, el Banc de Sabadell, i un país on el tenis es juga de costat a costat, que és Catalunya. Són arguments suficients per entendre que el Godó ja forma part de la nostra vida i els aficionats al tenis el tenen ben present en les seves agendes. Què suposa per vostè estar al capdavant d'aquesta entitat centenària en un aniversari com aquest? Un orgull i un honor que sigui president amb un efemèrides d'aquesta magnitud. 60 anys, us puc assegurar, són molts anys, per qualsevol cosa, però per ser capaços d'organitzar un torneig d'aquest nivell, amb la voluntat de cada any de millorar, i el que representa d'esforços a nivell personal, de persones que han passat darrere, d'equips d'organització, de presidents, de socis, la veritat és que representar-los en aquest moment és tot un honor i un orgull. I per celebrar aquests 60 anys, podríem dir que el club s'engalana una mica, hi ha novetats, per exemple, a la pista central? Hem fet actuacions amb objectius molt clars. Primer, la seguretat de l'espectador, els accessos i, sobretot, la visibilitat. Hem fet actuacions de tal manera que avui, aquest any, tindrem 8.400 seients, tots amb una molt bona visibilitat. Això suposa, bàsicament, incrementar un 5% l'aforament de l'any passat. I per poder gaudir de tot això només cal comprar una entrada? Sí, seria convenient. El procés de venda al públic en general podríem dir que comença el dia 5 de març a través d'internet. A través d'internet, i la novetat també aquí és que per primer cop ho fem a través de desenvolupar una plataforma pròpia, del propi torneig, de la pròpia organització del club. Prenem nota, doncs, d'aquesta data, del 5 de març, i aquesta edició del Barcelona Open Bank Sabadell Trofeu Conde de Godó coincideix amb un aniversari molt especial, amb els 50 anys de la primera victòria de Manolo Santana en aquesta cita, i s'aprofita també per homenatjar aquesta llegenda viva del tenis espanyol. Aquest any és la primera de les victòries del Manolo Santana al nostre torneig. Ens fa molta il·lusió, ens ha confirmat que vindria, i de fet, realment espero que tot el tenis Barcelona, el tenis català, el tenis espanyol, li reti un homenatge molt merescut. Sí, home, és el que estem treballant. Encara no s'ha tancat la llista d'entrades de l'ATP, del torneig, però tenim de moment els 4 primers caps de sèrie, que són el Rafa, aquí el David, que avui
agrair personalment que estigui aquí entre nosaltres, perquè sabem que és molt difícil per tu, la teva agenda, els teus entrenaments, fa que sigui molt difícil que et puguis anar a events d'aquest tipus, i t'agraïm moltíssim. Després el Tomas Verdic i el Janko Tipsarevic. Aquests són els 4 primers caps de sèries. Estem treballant per veure si aconseguim algun jugador més també. Els jugadors que venen sempre diuen que se senten molt a gust jugant aquí a Barcelona i podríem dir que és una cita ja consolidada de prestigi mundial. Sí, home, jo crec que els jugadors tenen el torneig de Barcelona, el tenen amb una grandíssima consideració, li tenen moltíssim carinyo. Jo crec que des de l'organització, que fa un esforç molt gran per tractar-se bé, perquè tot estigui, que ningú tingui cap problema, que estem sempre darrere dels jugadors, jo penso que això ho noten, que fiquem un carinyo especial perquè es sentin com a casa. Jo crec que aquí a Barcelona ho aconseguim i almenys ho treballem any rere any perquè això sigui possible. I també això és gràcies a tot un equip de gent molt gran que treballa per l'organització del torneig. Tu que trepitges tantes pistes arreu del planeta, què suposa per tu venir aquí a jugar a Barcelona, a una entitat centenària com és el Reial Club de Tenis Barcelona i a la ciutat? Jo sempre ho he dit, que per a mi el Conde de Godó és un torneig molt especial per mi perquè he vingut des que tenia 10 anys amb els meus pares. He vist guanyar a quantitat de jugadors, inclús a Albert, que ara és director del torneig. He tingut la sort que he pogut fer 3 finals, me falta la bona sort per a poder guanyar el Conde de Godó. Jo trobo que guanyar el Conde de Godó és el colofón final a la meva carrera tenística. És el torneig que sempre dic que més il·lusió em fa jugar i poder guanyar per els sentiments que sempre he tingut des de petit. Fa més de 50 anys que sóc soci d'aquest club. He pogut viure, es pot dir, tots els anys en directe aquest trofeig i, per tant, és un trofeig que molts portem en el fons del cor. De petit, de molt petit, he après a valorar el tenis, a estimar jugadors nostres, en Jimeno, l'Orantes, el Sarilla, en Xisbert, el Santana, el Cuder, persones que durant la meva joventut i la meva infància m'han fet estimar aquest esport del tenis. Però, a més, aquest club de tenis ha sigut capaç de fer una altra cosa, de fer un trofeig com aquest, un torneig com aquest, que s'ha convertit en una fita ciutadana. Forma part de la història de la nostra ciutat. La gran tasca que han fet anys i anys els clubs que han cregut i han creat un ambient especial. L'ambient que s'ha pogut crear al Club de Tenis Barcelona, que jo me'n sento orgullós de pertànyer a aquest club i que aquest club estigui a la nostra ciutat, la tasca de la Federació Catalana de Tenis, de les jugadores, dels jugadors, que han sorgit de les nostres escoles i que han arribat tan lluny com el David Ferrer que tenim aquí i que felicito i a veure si guanyem d'una vegada. Hem de guanyar. A mi em va costar 3 cops, a tu potser 4, però la vida és dura, és complicada. Moltes gràcies, senyor Trias, i moltes gràcies a tots els que ens heu acompanyat en aquest acte de presentació. Recordeu que anirem descobrint més novetats d'aquest Barcelona Open Bank de Sabadell i que ens veiem del 21 al 29 d'abril a les instal·lacions del Reial Club de Tenis Barcelona. Moltes gràcies i bon dia.